moltes convocatòries voldrien l'èxit que ha tingut el dinar de la gent gran de la Garriga d'aquest diumenge. Gairebé 400 persones han assistit a l'àpat que s'ha celebrat al pavelló de Can Noguera. Una trobada que es va haver de suspendre durant la pandèmia i que ara ha tornat, com és notori, amb ganes i força. És molt d'agrair a la gent que tenim ja una certa edat i donem les gràcies per aquest motiu. El fèiem cada any, però quan vam fer el Covid, quan va haver el Covid, es va tallar i aquest any és el primer que es torna a fer. Però perfecte, perfecte. Perfecte. Hem de fer més coses per la gent com nosaltres. Aquí a la Garriga hi ha molta gent, mira, ja ho veus, gent de la nostra edat i molt bé, i fent poble. L'1 d'octubre és el Dia Internacional de la Gent Gran i nosaltres teníem ganes de recuperar aquesta festa, de que la Garriga de la Gent Gran pogués celebrar i compartir un dinar, un ball, per tant, tota una jornada, no? Doncs això, per posar en valor també que són un puntal de la nostra societat, que de fet som on som perquè ells han treballat durant molt de temps i per tant és una manera de tornar-los i de reconèixer-los la feina que han fet al llarg de la seva vida. Salutacions, abraçades, conversa distesa. Des del primer moment s'ha fet evident que la gent gran de la Garriga esperava amb ganes la cita de la Rosada. Un moment per compartir, per posar-se al dia i per retrobar veïns i veïnes d'aquells que no es veuen igualment. Perquè se'n recorden de nosaltres i és maco i ajuntant-nos a tots. Ajuntant-nos, és el més maco que hi ha. Pues mira, porque se junta toda la gente grande que no sale a ningún sitio y este día pues pueden celebrar una fiesta con toda la gente que conocen del pueblo. El que sí que voldria agrair doncs, és tota la feina que han fet els meus companys regidors. Fins ahir a la 1 de la nit van estar aquí posant el bateco, juntament amb dos treballadors de l'Ajuntament. Aquest matí tots els regidors hem vingut a parar les taules, a muntar-ho tot. I també agrair a l'escola d'hostaleria de Tona, que han vingut els alumnes de primer a fer aquestes pràctiques aquí i ajudar-nos a servir a la gent gran. Tradicionalment el dinar es feia en un restaurant que l'any passat, de fet, va acollir el berenar que substituïa l'àpat. Però enguany no s'ha pogut fer el restaurant i per això s'ha optat per celebrar-ho al pavelló de Can Noguera i llogar un càtering. Els tiquets tenen un preu de 3 euros i es van esgotar en 3 dies. El dinar està organitzat per l'Ajuntament i s'hi poden aportar totes les persones empadronades a la Garriga i que tinguin 65 anys o més.